Besar-te, tan tendrament com sàpiga, la ventada de l'amor que, com si res, en l'aire, tot ho deixa ser. Besar-te els ulls, les mans, la veu, els llavis després, just abans de l'onatge més salvatge dels cossos que en plena mar s'entrellacen. I encara, besar-te i més íntimament a la distància, que amb la mesura justa en significa el gest, el tacte, la mirada, besar-te'ls. Tant com sàpiguen tots els llenguatges que componen els relats dels amors basats que s'atarden en la fondària del desig, amagant-se dins les cambres.